sexta sessió ordinària corresponent al mes d'abril. Començarem amb l'ordre del dia. Com sempre, la lectura i aprovació de l'acta corresponent al últim ple, que va ser el 31 del mes passat. La lectura, com sempre, ens l'estalviarem, que l'heu tingut a la vostra disposició. Si hi ha algun comentari o alguna esmena a fer, i si no, passarem a l'aprovació. Podem passar a l'aprovació. Podem aprovar? El segon punt de l'ordre del dia serà l'aprovació del conveni de col·laboració entre el Consorci d'Administració Oberta de Catalunya i el Consell Comarcal de la Ribera d'Ebre en la prestació dels serveis d'assistència tècnica a les administracions locals. Això és els serveis tècnics del Consell Comarcal en quant a la implementació i al manteniment de les tecnologies TIC als ajuntaments. El gerent us explicarà una miqueta d'aquest acte exactament. Jo voldria que fessis també un esment als antecedents d'aquest conveni que signem i els resultats que hem tingut els últims anys, bàsicament per agraïment a la feina dels tècnics de l'AMA. Com deia el president, no és la primera vegada que l'administració de Catalunya es proposa una signatura d'aquest conveni. Aquest conveni entre el Consell Comarcal i l'AMOC serveix per l'assistència que el Consell Comarcal presta als ajuntaments en la incorporació de les eines TIC. Com deia el president, no és la primera vegada, i altres anys ja vam signar aquest conveni on se marquen una sèrie d'objectius per part dels serveis tècnics, per part del Departament d'Informàtica del Consell Comarcal, i que fins a la data aquests objectius sempre s'han assolit per part del Consell Comarcal, sent un dels pocs consells comarcals que assoleixen els objectius amb els PES. Això que ens ha permès és que en el seu moment ja es va informar l'Administració Oberta de Catalunya que és una aportació extraordinària. Ara el que es proposa per la seva assignatura seria el conveni per l'anualitat 2015. L'import del conveni són 14.400 euros. Els objectius que marquen, els objectius que ens demana l'Administració Oberta de Catalunya que hem d'assolir per rebre aquests diners, si us sembla, enumero els objectius, seria oferir un servei urgent d'emissió de TECAT, de les targetes TECAT, divulgar els serveis del Consorci AOC, informar un cop a l'any al Consell d'Alcaldes de l'estat de la e-administració a la comarca, garantir que cadascun dels següents serveis estan implantats en un percentatge igual o superior al 95% dels ajuntaments de la nostra comarca, la implantació del servei de factura electrònica al 95% dels ajuntaments de la nostra comarca, la implantació de la seu electrònica i tauler electrònic al 75% dels ajuntaments de la nostra comarca, fer ús al Consell Comarcal i als ajuntaments indicats, com s'enumeren tres ajuntaments, dels següents serveis del Consorci, en concret el servei Via Oberta, el servei Enotum, el servei EFAC, ETAULER i ETRAN, accions col·laboratives amb el Consorci AOC, com a campanyes puntuals, recopilar informació d'ajuntaments i anàlisis de vulnerabilitats, i una enquesta de satisfacció o valoració del servei als ajuntaments. Aquests serien els diferents objectius del conveni. Com deia, la proposta econòmica és de 14.400 euros i el que se sol·licitaria seria el poder designar al cap del Departament d'Informàtica, el Josep Miquel Vila, i l'Albert Puyol, l'informàtic de la casa, com a responsables del servei objecte d'aquest conveni. Molt bé, gràcies, gerent. Tinc la paraula. Doncs ara és una cosa coincidida amb tot que estan aquí, és una bona feina que fa servir la malaltia d'esta casa, per tant, tot el que hi ha fet avui continuï tenint aquesta magnífica feina. Sí, Josep. Constés en acte l'observació feta pels tres grups en aquest sentit, sisplau. Podem votar a favor, doncs, que queda aprovat per unanimitat. Passarem al punt tercer, que serà l'aprovació de la dissolució del Consorci per a l'execució del Pla d'Indemnització Turística de les Terres de l'Ebre. Ja vam començar aquests tràmits fa una sèrie d'anys. El secretari ens dirà exactament en quins termes farem això. Sí, es va crear el Consorci per a l'execució del Pla d'Indemnització Turística de les Terres de l'Ebre. Se va dur a terme la seva execució durant tots aquests anys en diverses comarques, tant de la Ribera de l'Ebre com a Terra Alta, com també del Baix Ebre, en aquest sentit, i del Montsià. Un cop complert
dels programes i el pla que existia, llavors clar, es va iniciar ja el procés de dissolució. En aquest sentit, d'acord amb la normativa, ja s'ha fet tot el de dissolució corresponent, s'han liquidat els imports i, per tant, s'han lliurat els consells comarcals respectius d'acord amb la liquidació tributària pel propi consorci, diguéssim, entre els saldos existents. La Junta de Govern d'aquest consorci de 29 de desembre de 2014 va aprovar iniciar ja la proposta de dissolució corresponent i el que ara nosaltres passem és ja la ratificació d'aquesta dissolució formal. Un cop ja s'ha esgotat o s'ha complert els objectius que estaven previstos, un cop s'ha liquidat, diguéssim, ja econòmicament i per tant hi ha hagut el retorn o el lliurament dels saldos que corresponin en proporció a la participació als consells comarcals corresponents i per tant a partir d'aquí el que ens demanen és que ratifiquem aquest acord de dissolució i que deleguem al Consell Comarcal del Baix Ebre la publicació dels edictes corresponents de dissolució. Molt bé, gràcies per la informació. Francesc, comentaris? Què has dit? L'import del retorn al Consell? Està parlant de xifres de... Quan? 40.000 euros. Mateix serà. I per tant, Josep, per exemple, en el tema del FEBRE, si em recordo, se van aportar quantitats, i a prop d'uns quants anys, perquè això és una limitació d'aquest import procedent de, diguéssim, de la destreta, d'alguna manera, amb el Consell Comarcal va fer durant aquest temps. Sí, sí, sí. Ara és... Josep? Sí, sí. He aprovat com a limitat. Passarem al punt quart, que és la moció que ha presentat el grup d'Esquerra Republicana, pel reconeixement de la restitució de la memòria dels deportats als camps d'extermini nazi en el 70è aniversari de l'alliberament de Mauthausen. En aquest sentit, té la paraula el portaveu del grup d'Esquerra Republicana, que és que ha presentat la moció, per tal que la presenti, la defensi, o que determineu. Demanaria que s'autor un poble de l'examen sobre la... Teniu la paraula i... Sobre el propietariat de Miravec Roc. Tu mateix. Gràcies. Gràcies, senyor president. En tot cas, sabeu que el 19 d'abril es va commemorar el 70 aniversari d'alliberament del camp d'extermini de Ravensbrück, un camp majoritàriament on hi havia tancades dones, com el nus català, i el 5 i 6 de maig es commemora l'alliberament dels camps de Mauthausen i Gusen. Sabeu també que 52 oiberencs i oiberenques van estar als camps de la mort i que 42, concretament, 42 dels 52 van estar i majoritàriament van morir als camps de Mauthausen. Mauthausen no és només un camp, és un grup de camps, és Mauthausen, és Gusen i una quarantena llarga de subcamps que depenien del camp de Mauthausen. Gusen tenia una pedrera i a la pedrera hi ha dos elements que per mi són simptomàtics del que feia el nazisme, independentment de l'origen o de la raça o de la religió o de l'orientació sexual de les persones. La pedrera de Gusen tenia 186 escalons i eren coneguts com les 186 escales de la mort. Dos deportats que arriben a pesar de mitjana uns 42 quilos per la falta d'alimentació, per la desnutrició i pel maltractament, havien de pujar pedres d'entre 20 i 30 quilos per aquests 186 escalons i moltes vegades dalt les SS es dedicaven a llançar pedres per veure quanta gent podien abatre amb una sola pedra. O la mateixa pedra de Gusen és conegut a la paret dels paracaigudistes, un tallat d'una centena de metres on des de dalt les SS també, els capos del camp, que no eren SS sinó que eren gent que estaven tancats allà, els capos del camp deixaven triar els deportats entre saltar o ser amb pesos i cínicament era conegut com la paret dels paracaigudistes. Els camps de la mort van ser un fet desconegut entre el 40 i el 45 pels exèrcits, per les democràcies occidentals. Allà hi van fer cap més de 8.000, el 1964, gairebé 9.000 republicans espanyols hi van fer cap, justament per defensar la llibertat i la democràcia. Van ser empresonats i van morir allà, única i exclusivament per la llibertat i la democràcia. Gent a la nostra comarca com Roc Llop, Miravetà, un poeta, un anarquista també, que va ser commemorat, va ser homenatjat després en dues ocasions als Jocs Florals de l'Exili, a París i a Amsterdam, amb un recull de contes, contes de les bones del Danubi, on explicava el valor nazi, i també per un recull de poesies, una temàtica una mica més oberta, més amorosa. En tot cas, gent com també Jimeno de Vilalba, o la Mons Català, o la Marc Vinyella, que van sortir del camp, per mi d'alguna manera la seva vida va morir allà.
allà, perquè el que van fer després va ser únic i exclusivament donar a conèixer l'horror que s'havia viscut als camps de la mort. Tant és així que quan arriben els americans als camps de la mort, desconeixien absolutament el que estava passant i es troben en l'autèntic horror. I per tant, dies abans, la feina dels nazis havia sigut destruir precisament el que estava passant allà, destruir paperes, destruir documentació. Per això és molt difícil també conèixer avui quanta gent va morir allà dins. Per mi és especialment tètrica la situació del 21-22 d'abril de 1945, 12 dies abans del tancament de Mauthausen, en què l'ordre que es va donar al camp va ser que la gent que hi havia, els deportats que estaven a l'infermeria, 800 persones el dia 21 i 600 i llarg el dia 22, van ser assassinades amb un intent d'eliminar totes les proves del que estava fent el nazisme allà, just 15 dies abans de l'alliberament del camp. Des del primer dia van ser mortes amb el ciclon B, amb el gas, les càmeres de gas, des del segon dia a cop de gatella, amb bales. I no van morir més perquè no van quedar més bales, hi havia més armament i els nazis van fugir. Trista tragèdia la que va viure Europa, la que va viure gent que va fugir del joc del franquisme, i per tant la seva tasca al sortir dels camps va ser que tot allò s'expliqués, se donés a conèixer, perquè no tornés a passar mai més, i nosaltres que estem fent un procés també cap a la llibertat per la seva memòria, perquè la democràcia prevalgui per damunt de tot i que no torni a passar mai més, perquè els devem una mica l'homenatge. Gràcies per la dia de conferència. Intensa, curta i em sembla que fins i tot emotiva. Voleu que procedim a la lectura dels punts de dispositiu? Sí. Per tant, es proposa als membres del ple el següent acord. Primer, demanar a la Conselleria d'Ensenyament de la Generalitat de Catalunya que els centres educatius de Catalunya, abans d'acabar el curs 2014-2015 i coincidint amb la commemoració del 70è aniversari de l'alliberament del camp exterminat de Mauthausen, dediquin alguna sessió a explicar als alumnes la trajectòria, presència i compromís dels deportats republicans als camps d'extermini. Segon, instar l'Estat espanyol que mitjançant una llei específica assumeixi les seves responsabilitats per la col·laboració amb el règim nazi, fet que significa la deportació de ciutadans republicans i exiliats als camps d'extermini d'arreu d'Europa. Complicitat denunciada i condemnada en la resolució 19 de 12 de desembre de 1946 de les Nacions Unides. Tercer, instar l'Estat espanyol a fer una declaració institucional expressant la voluntat de reparació moral als deportats, reconeixent la seva lluita i el sacrifici en defensa de les llibertats. Quart, impulsar des d'aquest Consell actes i activitats de recerca, divulgació i explicació a la ciutadania sobre la deportació de ciutadans d'aquest municipi, de suposo que en diríem de la comarca, d'aquesta comarca, i del conjunt del país als camps de l'Estat. Cinquè, sumar-se a les activitats de l'any Neus Català, impulsat per la Generalitat de Catalunya, reconeixent la seva figura de supervivent dels camps d'extermini nazis, així com referent i testimoni de totes les dones que van lluitar a la Guerra Civil i a la Segona Guerra Mundial. Sisè, fer arribar a l'amical de Mauthausen i altres camps de totes les víctimes del nazisme d'Espanya un agraïment per l'endegada feina educativa, cultural i divulgativa que ha fet i fa des que es va fundar. Setè, adreçar una còpia d'aquests acords a la presidència de la Generalitat de Catalunya, a la presidència del govern espanyol, al Parlament Europeu, als partits polítics representats al Parlament de Catalunya, als partits polítics catalans representats al Congrés dels Diputats, a l'amical de Mauthausen i a altres camps totes les víctimes del nazisme d'Espanya. Gràcies, secretari. Gràcies. Poso que us he fet la paraula. Després de l'exposició de... No hi ha res més a dir. No millorarà, no millorarà. No milloraré, però... Per favor. Sí. Antonio? Doncs, la interpretació que vols dir que és aprovat per unanimitat. Molt bé, passarem a la lluita de l'equip de la Xerina. Passem a la presa de coneixement i ratificació de decrets. Si li sembla al secretari, començarem pel decret que hi ha un decret per ratificar. Si ho vols explicar, que és el 60-2015. El 60-2015, 31 de març, com ja vam comentar a la sessió de la Comissió Informativa, anualment
aprovem més adendes o els protocols adicionals de contacte programa de serveis socials. És el sistema, mitjà o forma, amb el qual la Generalitat de Catalunya convenia amb els consells comarcals per a aquells municipis que no siguin superiors a 1.000 habitants puguin tenir les assistències dels serveis socials corresponents. Per tant, hi ha el contracte programa originari i inicial, que és el 2012, i anualment des d'aquella data sempre fem protocols addicionals. Les fitxes es mantenen, hi ha alguna aportació que s'ha fet una mica més amb el tema del servei d'assistència, i per tant, com per necessitats ho va signar el president per caràcter d'urgència, és necessari la seva ratificació. Podem ratificar, Francesc? Sí, Josep, sí, sí. Antonio, queda ratificat per unanimitat. I passaríem a donar coneixement de la resta dels decrets, sisplau, secretari. Tindríem els 52, 53 i 54, en referència al 27 de març i 30 de març, que en aquests casos són persones que substituiran vacances o que van ser d'ajuda a domicili. Després tindrem els 56, 57, 58, 62, que són adjudicacions, per exemple, vosaltres tenim més coneixement d'actuacions que es fan complementàries als locals, diguéssim, de titularitat del Consell Comarcal. També us he posat els impostos perquè diguéssim de quins impostos es tracten. Sobretot de temes, bueno, són adjudicacions a diverses empreses, és a dir, que ara dic els noms, és la Durba Escan i Segre, Joan Carles Martí, Pio Martí, a Vicente Natalia, Lozano Hidalgo, i a l'Unidos Moragas, que són per determinades, bueno, pues, actuacions o arranjaments a la casa, per temes d'aïllament, temes de, bueno, alguna cosa. Hi ha els imports, no perquè són contractes menors, evidentment, per la presidència, però també perquè tinguin que coneixer les actuacions que es fan a la casa. I, per últim, la contractació d'una pòlissa, però més que la contractació seria ja la que hi ha l'Ipòlis sempre fent, amb el tema de segurança dels consells comarcals a la seguretat d'Allianz Seguros. Des de la Seguros de Ser. Molt bé. Passem a el següent punt, que serà el control i fiscalització de la resta de cas de govern, decrets de presidència, resolucions de gerència i actes de la Junta de Govern. Les de gerència són la 15 i la 7, de 18 de març a 15 d'abril, les de presidència de la 50 a la 64, de 24 de març a 25 d'abril, i la Junta de Govern local, la 3/2015, de 19 de març. Gràcies, secretari. Donem la paraula al portaveu de l'equip de govern, per tal que comuniqui la resta d'informacions de govern, sisplau. Gràcies. Com el ple que el passat 8 d'abril va tenir la formalització de l'acord de col·laboració entre el Consell Comarcal i l'Institut Català de la Dona per tal de fer divulgació de la línia d'atenció a les dones en situació de violència masclista. El passat 9 d'abril es va presentar aquí a la casa el programa Reempresa de la Diputació de Tarragona. És un programa que té per objectiu posar en contacte tots aquells empresaris que tenen la venda del seu negoci a disposició d'emprenedors disposats a comprar-los. No? És un programa més fruit de la col·laboració entre la Diputació de Tarragona i la patronal FECOT i compta amb el recolzament també de CaixaBank, que ofereix recolzament i suport a aquests joves emprenedors. El passat 10 d'abril va tenir lloc l'assignatura entre la Direcció Territorial dels Serveis Socials i el Consell Comarcal, perquè fa referència a l'actualització de l'acord marc de col·laboració entre la Generalitat de Catalunya i els ens locals. Acord que té per objectiu doncs, reforçar polítiques socials, sobretot que fan incidència a adolescència i a infància, i que dotarà els serveis socials d'aquesta casa amb una quantia pròxima al 1 milió d'euros. El passat 13 d'abril va tenir lloc l'inici de substitució de l'enllumenat públic a Riba-roja d'Ebre, a Mora Nova i a Tivissa, a càrrec de l'empresa Fulton. La propera setmana s'iniciarà a la Torre de l'Espanyol, a Palma d'Ebre i d'Armós, la següent setmana a Benissanet i Vinebre. En principi es compleixen els terminis d'execució marcats per el procés d'adjudicació. També el passat del 23 al 27 de març va tenir lloc una expedició d'empresaris de fruita dolça, Consell Comarcal i la responsables de l'empresa Cluster Development a diferents països del nord d'Europa, gràcies a la qual es van establir doncs, relacions comercials entre els productors de la comarca i aquests països. Per part del món empresarial va tenir lloc la resistència de Cerima Cherris, la Coma Capelleta i el fruiter de Benissanet. Va tenir lloc durant aquests 5 dies 9 entrevistes i 5 visites a botigues i a gran comerç de Noruega, de Suècia i de Dinamarca. També informem que la cuinera Carme Ruscalleda, que enguany va pregonar la festa de comarcal de la Clotxa d'Eivissa, ha incorporat a la carta dels seus restaurants a Sant Pol, a Madrid i a Tòquio, d'un plat entrant inspirat en la cultura de la Clotxa.
Passat 15 d'abril, el Consell Comarcal acull una sessió informativa sobre noves eines de planificació d'emergències aprovades recentment per part de la Direcció General de Protecció Civil de la Generalitat de Catalunya. Bàsicament es va tractar de dos temes, del document únic de protecció civil i dels plans d'autoprotecció. Pel que fa a agenda i actes previstos, informar que el proper 7 de maig tindrà lloc la reunió de la Comissió de Dinamització Econòmica i la Direcció General d'ANAF. També tindrà lloc del 6 al 28 de juliol un curs intensiu d'anglès des de l'àrea de joventut adreçat a escolars de l'ESO, batxillerat, cicles formatius i universitaris. També tindrà lloc un cicle de conferències parlant dels nostres fills de l'àrea de joventut amb dues sessions, una a Flix referent al bullying i una altra a Mora d'Ebre per referència al consum. També informar que s'han presentat 36, que hi ha hagut 36 participants, 36 autors, als Premis llibresebrencs.org del GATS Curs per Internet, que està organitzat per la Fira del Llibre Ebrenc, pel Centre d'Estudis de la Ribera d'Ebre, Consell Comarcal, Institut Ramon Muntaner i Direcció General de Joventut. També s'ha iniciat l'inscripció a les colònies d'estiu, que en moment tindrà lloc a Centelles, per a adreçades a nens de 7 a 12 anys, del 29 al 3 de juliol, i per últim, que el proper 22 de maig tindrà lloc l'obertura de pliques del concurs del Consorci de Gestió de Residus referents a la substitució de l'actual sistema de contenidors. 22 de maig. 22 de maig. Per terminis, què tocava? Molt bé, gràcies, Antonio. Passem a l'últim punt del dia. Porta més els últims grups. Gràcies. No, hi ha alguna pregunta, per la costa? No hi ha cap pregunta, és un prec simplement anecdòtic, si es vol, el nou, no sé com dir, full aquest turístic que s'ha editat des de... Sí, que es va partir per tots els pobles i la comarca, que està molt bé, felicitats, que l'ha editat. Té simplement la pregunta de les carreteres dependents de la Generalitat de primer ordre estan en color verd, en lloc de color vermell, color que sí que s'ha decidit per la carretera general, en una reedició futura o algo, que tenim. Compte això perquè a vegades s'obliquem a no utilitzar el vermell perquè l'estat poques carreteres que no són de l'estat no surtin mai en vermell els mapes. I molts mapes recullen aquesta línia, entenc que la Generalitat la rotula en vermell i el pla no, igual que la N420 està en vermell, doncs la C12, C12B i la C44 vull sortir també en vermell. El mapa està molt bé, una bona també, pel pla. Compteu això, sisplau. Gràcies, Francesc. Josep. No, cap pregunta avui. Cap pregunta? Doncs molt bé. Abans d'aixecar la sessió, evidentment, si no hi ha res de nou, serà l'última sessió abans de les eleccions municipals, no sé què hi ha un ple extraordinari. Per tant, ja voldria felicitar l'alcalde i l'alcaldessa que s'heu aconsellant, Toni Borrell i Gemma Tarim. Abans de les eleccions, felicitats, ja heu llistes úniques. Tècnicament tampoc, perquè regidors, en acabat és el ple de l'estat, regidors, qui ho tinc a la presència. I a la resta, no us desitjo sort, perquè amb això jo no hi crec, jo desitjo que tothom tingui el que s'hagi treballat en la legislatura, i per tant, segur que al pròxim ple alguns ja sirem o no sirem alcaldes o alcaldesses, i d'altres no seran regidors o sí, perquè hi haurà gent que tindrà l'expectativa d'estar aquí perquè haurà tingut els resultats. Sobretot que tinguem salut per a l'Ebai i les resultats i a les voluntats. Aixequem la sessió i moltes gràcies.